i d'alguna manera, clar, sense càstig físic, amb promeses del mar, en donar la paraula, en dir tu eres important, tu ets important, en fer això, en enviar aquests quadernets en un poble on no hi havia ni carretera, on no hi havia ni aigua corrent, ni llum, sí, un poble dos, com de tants altres dels anys 30, totalment oblidat i abandonat per l'Estat. Però que en canvi hi havia uns nens que feien aquests quadernets, i aquests quadernets s'anaven a Vilafranca del Penedès, s'anaven a Barcelona, s'anaven a Palma de Mallorca, s'anaven a Cuba, perquè hi havia més escoles freinetianes que utilitzaven la tècnica Freinet, que tenien impremtes, perquè hi havia una cooperativa de mestres. Aquests mestres eren mestres de los buenos, dels que saben que un mestre sol a una illa no és res, però en canvi, quan està associat tenen molta força, quan tenen, quan treballen en xarxa, per això havíem fet aquesta presentació, amb la Sisqueta, amb l'aula de gent gran, amb el casal del mestre, és que hem de treballar en xarxa. Que me'n vaig, que no. El cas és que, clar, imagineu-vos, un poble sense carretera, sense comunicacions, sense... però que en canvi els seus quadernets viatgen a altres escoles i els nens de la Nova de Boreva sabien, rebien notícies de què passava a Vilanova i a Geltrú, sabien del mar molt probablement de Vilanova i a Geltrú, sabien del que conreaven, de la vinya que conreaven a Vilafranca al Penedès, i eren notícies que realment els interessava, per això tenien aquelles ganes de llegir, d'escriure, i de composar, i de fer gravats, i d'il·lustrar les seves notícies, les seves històries, i fer un treball cooperatiu. El que comentava el mestre Sebastià, no podia haver bullying, tots eren un punt, tots eren una escola, que feien això que era la seva obra, no podien haver. Els més petits, moltes vegades portaven les idees, eren més grans, els que gravaven o els que composaven, però era un treball totalment cooperatiu. Però imagineu-vos, aquests quadernets, aquesta Florentina, aquesta nena, com no volia anar a escola? Com no volia anar a escola? Per exemple, agafant el que comentava el Sebastià, una de les, quan el mestre Benedès va estar a Vilanova i la Geltrú, vam trobar al museu, a la biblioteca Rosa Sensat, doncs un quadernet. Nosaltres pensem que és el primer quadernet on el mestre estava implicat. I vam trobar una notícia, el segon text el va fer un senyor que es deia, un noi, un nen, que es deia Antoni Ventosa, i es titula Les meves campanes. I diu, el dilluns al matí no vaig voler anar a escola perquè feia molt bon dia i me'n vaig anar a donar una volta per la Rambla. Després me'n vaig anar al CIC per la plaça de l'estació. Per la tarda se m'oblidà que havia d'anar a escola, i vaig anar al circ, un grac. Hi havia uns quants homes que s'entrenaven per fer la funció de la nit. Vaig veure com feien figuretes, jocs de mans, com jugava una pilota. En acabar, alguns d'aquells homes se n'anaren a la platja, i com que ja eren les 6 de la tarda, me'n vaig anar cap a casa. El dimarts vaig anar una estona per un carrer, una estona per un altre, i així se'm va passar tot el matí. Per la tarda vaig tornar al circ, i vaig estar com una hora, després a la platja, i ja eren les 7 i ja vaig tornar a casa. El dimecres fins a les 11, el dimecres fins a les 11 vaig estar a la plaça dels Quartells i després vaig baixar pel carrer de la Llibertat. I a les 12 vaig veure el senyor Salve i el senyor Benages. Jo em vaig haver d'amagar darrere d'un arbre perquè no em veiessin. Quan van haver passat vaig sortir la maleta i vaig anar a casa. Això és un text de les experiències de les campanes. Però és que ha arribat aquí. O sigui, que d'alguna manera hi havia dues opcions, càstig físic, dir-li al pare, o bé dir-li, vine Antoni, que ens explicaràs tot això i a sobre ho imprimirem. Explica-ho, però no ho tornis a fer, eh? Però d'alguna manera és el que li va dir més la integració de l'alumne, que l'alumne se senti com a casa. Si el castiga, si li posa les ulleres de burro contra la paret, doncs aquell alumne probablement continuarà fent campanes per molts anys. Però en canvi aquest, a la revista, és un mes de l'escola. I d'alguna manera és això. I aquí ho van reproduir. El problema és quan aquesta escola, el problema és quan aquests quadernets, que generalment cada nen s'emportava a una casa, doncs li arribaven a casa, ho mirava el pare i li queia de dalt. Però era així aquesta tècnica, on l'escola era com la casa dels nens, s'havien de sentir a gust.
Sí, no, és... Jo suposo que aquest text li van deixar escriure per dir-li te deixem la llibertat de que ho escriguis, perquè de fet el que has fet, tot i que és una malifeta, però el que has fet és una investigació, és una descoberta de tota una sèrie de coses. El que passa és que segurament l'Antoni Benegis i jo també li hauria dit la propera vegada, el que has de fer és proposar a l'assemblea fer una sortida per veure el circ, per veure la Rambla, per fer una descoberta per aquests llocs, i ho farem tots junts i així gaudirem tots i no només tu sol, no? Suposo que aquesta seria la... Però sí que és cert que, per comptes de castigar-lo, per fer una malifeta, és intentar integrar això, els interessos dels nens o les activitats dels nens, integrar-les com a currículum de l'escola. Això és el fonamental. I no contínuament castigar, i això no ho has de fer, o això, vull dir, perquè si no el nen puja amb un sentiment de culpa que no té sentit. És el que normalment, bueno, nosaltres, l'escola que vam rebre, no només va ser de culpa, sinó de tacó continu, que és el que farem, això és el que va venir després. De Sergi, no sé si nosaltres penso que ja hem dit prou. No sé, generalment, doncs potser entre nosaltres hem parlat la tira. Si voleu saber, sí, teniu el llibre allà. Sí. I no només hi ha el llibre, hi ha el documental, hi ha el llibre que és més de fotoperiodisme, però a mi el que m'agrada és que hi hagi una mica de feedback. Hi ha alguns que són superrepetidors i que saben la història millor que jo, perquè de vegades, ostres, vas al Museu Marítim, l'altre dia vam ser al Museu Marítim i vam coincidir a... I bueno, de vegades et troba gent que se sap la història perfectament, saps? De una senyora de Mallorca, doncs, ostres, que em donava unes dades, no, començava a donar dades a la senyora i dic, ostres, és increïble això, saps? De que moltes vegades, clar, hem agafat una història de memòria. Hem agafat una història de memòria i una història on podíem parlar perfectament de la repressió franquista. Però d'alguna manera, amb la història del mar, amb la promesa del mar, doncs podem parlar d'una història d'educació, una història que emociona, una història que qualsevol es veu ja reflectit, com aquell mestre que no et va prometre el mar, però et va prometre, et va animar, hòstia, com el teu esforç arribaràs, simplement has d'avançar, has de caminar, has de... Saps, sempre hi ha algun mestre que t'ajuda a caminar així. I si algo pot fer la República bé, no només això, lògicament, però si algo va fer va ser en la seva tasca educativa, en educació. O sigui, va ser increïble. Va posar Espanya com a país capdavanter a Europa, a nivell de renovació, a nivell de dotació, de dignificació de la feina, de la professió, de l'ofici dels mestres. I, malauradament, això va durar molt poc, però encara no hem tornat a aquell moment. Encara no hem tornat a aquell moment. Perquè llavors, aleshores, érem una escola laica. I encara no ho som. Som a confessionals que vés a saber el que vol dir això. La llengua de les mariposes, don Gregori deia molt clar, que només ens deixin una generació, una sola generació educada en llibertat i ningú ja ens podrà treure aquest premi, aquesta joia. Però clar, d'alguna manera estem a l'estat espanyol, estem a un estat on el caïnisme i carregar-te el que pensa, el que no pensa com tu, doncs ha estat habitual, una darrere de l'altra. Cada 80 anys, i en aquell moment, doncs, bé, un mestre, un simple mestre, però que podem parlar de tota una educació de la República, que podem parlar de l'exili dels mestres, per aquesta història, com us comentava abans, doncs, quan anem a les fonts oficials, doncs trobem l'Arxiu General de l'Administració en Alcalá de Henares, trobem que va ser fet fora de la carrera de mestre per ser mala persona. Però en canvi, havíem de volar i ens havíem de desplaçar 10.000 quilòmetres més enllà de l'Atlàntic per trobar una petita escola a Sant Andrés de Tuxtla, a Veracruz, un estat on ara hi ha moltíssima violència pel narco, que utilitza tècnica Frené, que utilitza la impremta escolar. I en aquella escola fundada per un exiliat, Patricio Redondo, l'any 40, feia uns quadernets molt semblants als que feia el mestre Benet.